Hola, sóc jo, el de la tele. Sí, què passa? Bueno, ja ho sé, jo no sóc jo. Vull dir que jo sí que sóc jo, però vull dir que no sóc el de la tele. És que sabeu què passa? Que l'Àngel aquesta setmana no ha volgut vindre. Bueno, no ha volgut vindre perquè he tingut un fill que es diu Pol, com jo. I clar, com tots sabeu, li toca 15 dies de paternitat. I clar, ja treballava poc abans, que ara sí que treballarà menys. Però bueno, de mentres, jo aniré venint i aniré cobrant. Ah no, que no cobro. Aquesta setmana el diari Igualada ha desaparegut, però encara podem gaudir del Regió 7. Però bueno, qui diu gaudir de Manresa, perquè de la Noia ja ni en parla, i d'Igualada encara menys. Penseu que abans em podia embolicar l'entrepà amb la secció de la Noia, i ara és que no puc ni embolicar-me una poma. És que hem passat de tindre tants diaris que tenia el cul encetat de tantes vegades que havia d'anar al lavabo a que només hi vaig un cop per setmana. Però és que què és això? Aprofito l'aparador públic que m'aporta la tele. Uf, quin comentari tan culte. No sé si desentonen el programa de l'Àngel. És que no deveu estar acostumats. Doncs aprofito aquesta finestra d'actualitat per mostrar-me a favor de les zones blaves. Sí, a favor de les zones blaves d'Igualada. És que sempre vaig caminant i estic cansat de veure tants cotxes. És que m'estressa. A més, em vull tornar amb la cara pública de les zones blaves. És que tampoc puc entendre com no voleu pagar per aparcar. És que és increïble. Aviam, quan aneu al supermercat no pagueu? O quan vas a comprar una barra de pa no pagues? O a veure una obra de teatre no pagues? O quan anem als hospitals no paguem perquè el públic no funciona? Doncs per aparcar també, o què us pensàveu? Que el carrer era públic? És que no ho entenc. Un moment, que em truquen. Sí? Ei! Hola, Figueres! Sí, escolta'm. Ja tinc els pots blaus, Sí. Són tots de color blau. Mira, els he trobat molt baratets. Ei, què vols dir, home? Si això en 2 dies ja ho teniu pagat, amb el que cobrareu. Sí, mira, els he trobat d'unes piscines, que jo diria que són d'aquells del Blautec, i després d'uns friquis, sí, d'aquests que es vesteixen de barrufet, tots així de color blau. Vale, escolta'm, quan vulguis, tinc tot l'equip d'aquests d'aquí a la Conca que els anirem a fer pintar a les zones blaves, vale? Quan m'ho diguis, hi anem, vale? Vinga, gràcies, Sí, ja ens veurem. Vinga, adeu. Bueno. Sí, què passa? És que ara sóc distribuïdor de pintura blava. És que el Mercat Fort està aquí a Igualada. M'han dit que hi ha un lloc que estan en contra de les zones blaves. I anirem a veure què passa, perquè això no ho tolero, saps? I aviam, de pas, anirem a pintar algunes zones, que el Figueres ja m'ha trucat. Som-hi! Bueno, anem a preguntar què els hi sembla a les zones blaves als igualadins. Hola, perdoni. Em podria dir... malament. Per què, home? Si hem de sortir de la crisi d'alguna manera. Res, molt malament. Tot va per la gent, per pagar. Ja. I vostè va amb cotxe o va caminant? Amb cotxe. Sí. Cotxe, però mai ho deixo a la zona blava. Però si ara ja no podrà. No, és que no n'hi ha ningú lloc per deixar-la, més que a pagar. Ara haurem de fer uns cotxes que es fiquin dins la butxaca. Sí, poc més o menys. Bueno, ens trobem davant del bar P2 i, bueno, com heu pogut llegir, doncs hi ha una reivindicació. Què li sembla que la gent no vol pagar zones blaves? És increïble, com ens aguantarem amb aquesta crisi? No, més que res que és increïble que posin més zones blaves quan les que hi ha no estan mai plenes. Em penso que els igualadins tots som uns vents. Hola, perdoni. No. Estaba leyendo a ver de qué iba, pero no. ¿No me puede comentar qué le parece que los igualadines no quieren pagar por las zonas blavas? Me parece bien. Pues ya pagamos bastantes impuestos y no podemos aparcar en ningún sitio. Si es un aburrimiento ir a Igualada con el coche. Ja ho veieu.
la gent no vol pagar per zones blaves. Però bueno, anirem a pintar aquí davant, veiem què els hi sembla, no? Perquè sembla que allà hi ha un espai que no es fa pagar. Anem-hi. No en volem aquí de zones blaves. Pues res, de zones blaves aquí no en volem. Fora, per què no? Ja paguem prou. He vist que em cridaves, que estàs en contra de les zones blaves, però explica'm una mica per què. Doncs perquè ja paguem prou d'impostos, de circulació, de tot, i jo crec que ara no és el moment, que és un moment de crisi molt gran aquí a Igualada, com perquè seguim pagant més coses. És que jo crec que l'Ajuntament, com que està tan endeutat, doncs necessita alguna cosa per poder sobreviure de la crisi. L'Ajuntament s'ho ha buscat ell sol, perquè s'ha gastat calés amb coses que no feien falta, o que s'hi han agafat els dits, i ara no hem de pagar els altres. Que les escultures en els parcs són molt importants, home, serveixen de moltes coses. Clar, és que no ho entenem, això. No, doncs mira, si vol fer escultures, que ho posi ell de la seva butxaca, ¿vale? O sigui, nosaltres ja en posem prou. I l'alcalde sense nosaltres no és res. Nosaltres, o sigui, que col·labori una mica i que no és època de fer tantes coses pagant. Perquè fins ara veig que aquí tens les signatures. Quantes signatures porteu ja i com funciona per si algú vol vindre? Mil i escacs, perquè tampoc les he comptat, però està repartit per tot Igualada, botigues d'Igualada, bars, per tot arreu. Tothom ha vingut a col·laborar, o sigui que jo crec que el dia 17 de febrer, que és quan fem el ple a l'Ajuntament, jo crec que portarem unes 3.000 signatures, si no en portem més. I quan aneu allà al ple, què teniu pensat de dir? Allà exposarem el que pensem d'això de la zona blava i tothom que vingui per recolzar-se, perquè l'alcalde vegi que no som jo sola, que hi ha moltíssima gent que està molt enfadada. I, bueno, tu creus que amb el cas que ens fan els polítics doncs aconseguireu alguna de debò o...? No sé si aconseguirem alguna cosa, el que passa que no et pots quedar de braços creuats. Si tothom es queda de braços creuats, segur que no farem res. Si cadascú fes com he fet jo, doncs alguna cosa, més coses s'aconseguirien. I si no ho aconseguim, doncs mira, per almenys ho haurem intentat. Doncs bueno, moltes gràcies i doncs continuem, exacte. Tothom el 17 allà, eh? Jo no hi aniré perquè estic a favor de les zones blaves, però bueno. Ei! Ei! Us puc venir a ajudar, és que estic a favor de les zones blaves i he d'ajudar. Ah, vale, home, si et deixen fer-ho, sí. Què esteu fent aquí, aviam? Pintant, no veus, zona blava. I tot això, no? Fins allà baix? Sí. No, fins aquí. Fins aquí, sí, i després a l'altre tros. Fins allà baix? Jo ho faria, jo per mi ho faig. Sí? Jo per mi... Home, no, bueno, jo goita, he portat el meu potet, i els ajudo una mica, no? En som-hi! Paguen a l'hora, perquè a mi no em paguen res. A 4,50 €, s'ha dit aquí. 4,50 €, eh? Més que jo, perquè jo no cobro res. Ho hagueu vist? Quan he anat amb aquells del mono, quan estava treballant, ells només miraven. Ja ho diuen en aquest país, que quan un treballa els altres miren. Fins d'aquí una estona. Bueno, es veu que allà darrere, al P2, hi ha un bar que està molt calents i potser t'ho faran tornar a pintar de color blanc, Ja tot ho això. tenen clar, jo només ho pinto un cop i ja està. Un cop? Bueno. Oh, però et donen feina, llavors. Sí, però és igual, jo només pinto un cop i ja està.